Día Crucis 1, una fotografía obra de Borja Abargues, que es el primer premio local a Mespectes. de la Setmana Santa. Hola, molt bona vesprada. Estem així en la sala d'exposicions de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de Gandia, on durant tota aquesta setmana fins al pròxim diumenge eh, tenim de temps encara per a visitar aquesta magnífica exposició que són algunes de les obres que s'ha presentat en aquesta 37 edició del concurs de fotografia que s'organitza des del col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia. Tota una festa més que reconeguda i que també aporta patrimoni i art, com aquestes fotografies. Anem a fer una visita especial a aquesta exposició que, recorden, fins al pròxim diumenge podem visitar-la, sí, en la Casa de Cultura de Gandia. Però nosaltres volem parlar amb alguns dels responsables per a veure el contingut i, sobretot, com ha anat eh, aquesta 37 edició d'este concurs de fotografia ja consolidat i que porta més enllà de les fronteres d'àmbit autonòmic el nom de la ciutat de Gandia a través de la festa de la Setmana Santa eh anem a saber un poc el contingut i com està també el balanç d'aquesta 37 edició i ho fem amb les persones que ja m'acompanyen, com a vicepresident de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Emili Ripoll. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada. També ens acompanya com a responsable d'aquest concurs de fotografia, Carlos Peradès. Carlos, bona vesprada. Bona vesprada. I clar, tenim a una de les joves artistes, fotògrafa, dissenyadora, que està premiada amb el segon premi local en categoria d'aspectes de la Setmana Santa, Cristina Jordà. Cristina, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bona. Anem a entrar un poc en matèria a fer una presentació general després ja anirem recorrent el, aquesta exposició, que recorden, fins al pròxim diumenge es pot visitar, així, -sí, de dilluns a divendres, a dissabte, matí vesprada i diumenge de vesprada poden eh, fer aquesta visita. 37 edició, Emili, això vol dir que aquest concurs de fotografia de la Setmana Santa de Gandia està més que consolidat i s'han complert les expectatives, els objectius que es van marcar des de la Setmana Santa quan va eixir aquesta iniciativa? Bé, bueno, evidentment, com has comentat, no? 37 anys donem per a molt, és un sí. concurs superconsolidat, no? un concurs que ens aporta moltíssim no? a la Setmana Santa de Gandia. Ens aporta tot allò que, he dit que la Setmana Santa de Gandia està a l'abast i està d'alguna manera reconeguda a nivell de l'estat espanyol. No? Per sí. aquest concurs té un prestigi, no? D un prestigi des de, des de l'àmbit concursístic de la fotografia a nivell nacional. Yeah. és, un, és una qüestió que, és dir, que no és qüestió d'ara. No? Sí. Tots aquells que en aquell seu moment tingueren la brillant idea no? de, fer, de fer aquest concurs ens han dut a aquest termini. No? Un concurs que la realitat és que estem tenint una mitja molt bona i de més de 450 fotografies mm -hmm. habitualment en el balanç d'aquests 37 anys i supera sempre els, els 100 participants. No? Dir, podem estar contents i desvenits i continuar en aquesta tasca que fica la Setmana Santa de Gandia i també, com a la nostra ciutat, en un bon lloc a nivell nacional en l'àmbit dels concursos de fotografia. La veritat és que el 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 Treball sempre el Bon Treball sempre té un resultat i per això es treballa per aconseguir resultats com aquest concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de de Gandia Carlos com a responsable, eh 37 edició, en guany eh s'ha mantingut aquesta alta participació. Esteu satisfets en quant a aquesta participació d'enguany. Sí, este any estem molt contents perquè hem millorat la participació respecte de respecte de l'any passat. Eh, hem tingut un total de 109 autors. 452 fotografies dividides en 236 de temàtica de, eh, lliure, de 216 de temàtica de Setmana Santa i 35 específiques de, que contenen aspectes de la Setmana Santa de Gandia. Eh, hem augmentat prou eh, respecte a l'any passat, però tant com diem, i el eh, que dona compte que és un concurs molt consolidat i eh, que cuidem molt des de l'Ajuntament Major per a que cada any vagi millor. La qualitat és important, a més de la quantitat, i així tenim els dos aspectes assegurats, eh, la quantitat de fotografies i la qualitat. La veritat és que el jurat suposa que dirà cada vegada ens ho posen més, més complicat. I així com dèiem, tenim a una de les... Vaig a passar per aquí davant, amb el vostre permís, tenim a una de les, de les premiades, eh, Cristina Jordà, una jove d'ací de, de Gandia, Eh, tu has tingut, Cristina, el segon premi local en categoria d'aspectes, eh, fotografia que inclou aspectes de la, de la Setmana Santa. Eh, després anirem davant de la teua obra per a que ens parles d'ella. Però ha estat la primera vegada, crec que no, que tu ja has tingut alguna relació, alguna experiència en aquest concurs. Sí, eh, em vaig presentar ja, bueno, em presento tots els anys, crec que des de 2008, i és un curs, concurs que m'agrada presentar-me perquè, clar, quan sou d'ací, pues... Doncs en sent que pues, representava un poc la Setmana Santa del meu poble. No? Sí. I anteriorment vaig, vaig ser guanyadora del de, segon premi del llibre, que la veritat és que pues, em vaig posar molt contenta i després també de, de la beca de Semana Santa que això dona l'oportunitat de uh -huh. fer fotos durant tota la Semana Santa i en jocs específics uh -huh. per molt... tant, Ja tenies un premi en temàtica lliure i ara ja has arribat al trono de l'altra categoria el que inclou aspectes de la Setmana Santa per tant ja tens les dos vessants Sí, la veritat és que sí, molt, molt contenta uh -huh. i també perquè és a nivell nacional i, i veus les obres des de més claro. i aprens també molt Eh, como fotógrafa, como diseñadora, eh, creadora, en definitiva, ¿qué, qué, ¿qué penses de este tipo de, de iniciativas? Supongo que será una, una oportunidad perfecta. Per a, per a, uno o una demostrar el seu treball i també mh, aportar no, a la difusió d'una festa tan important com és la, la Setmana Santa de Gandia. Sí, clar, és que com forma part de, de les nostres festes i la nostra tradició, pues, jo penso que és un concurs molt important a nivell de Gandia, o sea, pel tema local, però també a nivell nacional, perquè es presenta gent de tota Espanya, i, sí. i pensa que, que sí que hi ha hagut gent molt bona no? i estan exposant-se així, sí. i la veritat és que és un honor estar en aquesta exposició. Mm -hmm. I més que ni es greu, no? Ni com aquesta. Sí, sí, i és això, que és conegut a nivell nacional, aquest sí. premi, sí. Bé, bueno, seguim parlant amb vosaltres, Emili, Carlos, eh, Cristina, perquè anem a entrar al detall, anem a fer un recorregut per aquesta exposició. Seguim en el test de magasin a Telesafor i continuem així en la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de Gandia per a, per a fer aquesta visita guiada de manera especial per, per conèixer el contingut d'aquestes fotografies. Anem eh, perquè està dividida aquesta exposició en dos espais. En aquest espai que anem a veure ara estan les fotografies eh, que s'inclouen en la categoria d'aspectes de la Setmana Santa. Després passarem a veure les fotografies que s'ha presentat en la categoria de temàtica lliure. I, doncs bé, en ajuda d'Emili, Carlos i Cristina, pues anem a fer este recorregut per a parlar un poc i veure la varietat i la, la qualitat de fotografies. Eh, per exemple, eh, jo crec que aquesta primera fotografia, que s'ha arribat des de Villarreal, jo crec que representa molt bé els diferents valors que comporta la Setmana Santa de Gandia, que són aquesta germanor, aquest esforç, aquesta passió, aquesta devoció i el dir, són costalers, clar, això pesa, però aguantem. Sí, però bueno, com dius, pot expressar moltíssimes coses, no? la solidaritat, el companyerisme, la passió, Es decir, es una foto, yo creo que bien conseguida, ¿no? bien conseguida de lo que es la Semana Santa en definitiva. ¿no? Sus sí. aspectos y sus valores que desde la Semana Santa vuelven ¿no? a transmitir a la gente. Y esa foto, yo creo que puede demostrar todo eso. ¿no? Sí. Y así, en esta, en esta parte de aspectos de la Semana Santa, está Barry eh, fotografías de, de Gandía y fotografías que son de, de Fora. Eh, y la verdad es que eh, yo no sé a lo mejor, Cristina, como, como fotógrafa diseñadora, el tema de. perquè la majoria, no sé ara veurem, n'hi ha algunes que no, però la majoria són en blanc i negre. És ¿Es que el blanc i negre és perfecte per a tractar aquest tipus de, de temàtica? Ja, la veritat és que jo també estic així a, com que discrepe un poc, no? perquè de fet la, la meua és, és de color i, i sí que és veritat que normalment de Semana Santa guanyen en blanc i negre, no sé, perquè igual també, perquè igual el blanc i negre és com que fa expressa més es, es, la, gesti, la gestualitat, sí. no? igual la cara, es veu tot més les arrugues i dona més dramatisme. Jo penso que igual que és per això, no? però i no sé, és així no? jo, jo per exemple m'agrada canviar un poc sí. eh, ja, ja, sí. jo penso que n'hi ha que dir que en guany les dues que en són en color, eh? El color pues, això es demostra eh... perquè la Setmana Santa també són moments d'alegria no? és a dir, són moments que que a vegades és dir, el dia de, de ressuscitar, no? com podem apreciar, apreciar en alguna foto, és un moment d'alegria. No? Mm. Parlar de la passió, en parlar de la solidaritat, però també hem de parlar no? de l'alegria de la resurrecció de Jesucrist. No? Sí. I la Setmana Santa té tots aquests seus aspectes. No? Mm. I mm. igual com hem pogut veure, no? podrem veure ara després, les fotos de guanyadores són fotos en color de moments diferents. No? Mm. Un moment d'alegria i un moment de la bajada als los infiernos, crec que és la, la guanyadora. Comentàvem així, eh, Carlos, que estem en la secció d'aspectes de la Setmana Santa i en, en aquest cas eh, han estat eh, 216, no?, les fotografies presentades. Sí, així no és, tenim 216 fotografies de Setmana Santa i, per exemple, la que estem veient ara és una de les 35 que són de la Setmana Santa de Gandia. Este és l'acte que fa la germandat de Cris i Ascent, el diumenge de Rams per la nit, és un acte de trasllat de la seva imatge de l'església de de Raval fins al Palau i va acompanyada per la coral de Sant Blai de Potries. És un acte molt emotiu i en la foto es eh, se reflexa un poc tot, tot, el que representa i se trasllat, el silenci, eh, la serietat. és una foto molt, molt ben aconseguida veritat és que és, que és espectacular no? la, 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 la imatge, la solemnitat que es pot arribar a transmetre a través de la, de la fotografia. Eh, clar, dèiem que són 216 fotografies les que s'ha presentat en aquesta temàtica, eh, en aquesta categoria d'aspectes de la Setmana Santa, però cometeu me com es fa la selecció, perquè en aquesta exposició estan exposades les obres premiades, però després de cada, cadascuna de les dues categories s'ha fet una selecció perquè, clar, totes no caben en aquest espai. Com es fa aquest treball? Veure, eh, abans intentant que les finalistes no, pràcticament foren les que vingueren, no? però ens donarà compte que el que necessita una exposició és que n'hi hagués fotografia de tot tipus, no? Uh -huh. Que no siga molt homogènia perquè a vegades el xurat té un criteri i sobre aquest criteri és el que es basa, no? I hem agafat el desestic des de la Junta d'intentar que l'exposició, a banda de les premiades que evidentment han d'estar, siga més heterogènia, no? Que hi haguem mm. fotos de tots tipus, sí. com em parlàvem, fotos en color, fotos en blanc i negre, fotos de diferents temàtiques en el tema lliure, i entonces en guany hem, hem triat que, que entre nosaltres intentar triar les fotos que aniran. I penso que l'exposició ha quedat sí, diferent, no? però que és més més cridanera, no?, de cara a la gent que pugui vindre a veure-la. Ah, sí, veient la imatge aquesta mateixa, també és, estes són, és de, també de Gandia, veritat, aquesta, aquesta obra, eh, veient també el, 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 moment que, que, que està vivint, en aquest cas l'home que es veu a la fotografia, Auto de Fè és el nom, el títol ho, ho diu, tot. Sí, és, si no veig mal, és l'entrada de Jesús en Jerusalén, no? a Beniopo, i és el portaestandardes, no? que també és un moment de, hi ha gent que té molta devoció, no? I porta mm. l'estandard, en una devoció increïble i així es pot apreciar, no? La en la cara d'esta persona en aquesta sí. fotografia que és una imatge espectacular. Mm. Eh, la veritat és que el jurat eh ho té complicat, no? A l'hora de de ser un treball que Para mí no lo quiero. Sí, el Churat va a reunir el pasat de Neudechiner en el Museo de la Semana Santa. Siempre posee un día, eh, un disapte, comenzamos a les 11 de Matí y el Churat a Vegas es pasa hasta de 6 o de, de la Vesprada, de Sidín, eh, quienes son las obras premiadas. Eh, este año en eh, Tingut, eh, la suerte de que han, van a acabar prou pronto. Sí, eh, van tindre sí. les idees prou, prou, clares i, i les obres premiades van eixir per unanimitat i ara les veurem que, que, que crec que van fer una bona tria. S'agradaria sí. sí. destacar del xurat no? o, del, o del que és el, la, la tria dels premis. No? És el... Quan es fa el fallo del xurat és un fallo obert al públic en el que tot el món que fotògrafs i gent de particular que vulgui acudir pot acudir, que això pot ser un poquet encara més responsabilitat i pense que el xurat, no? I crec que després concursos que, que està seguint així, perquè en el xurat que va vindre en guany ho parlàvem en, en alguna i em la primera que tinc jo públic mirant com trien les fotos, no? Oh posa un poc més de pressió, però bueno, jo penso que és bo, no? Si sí. la pressió és bona, perquè tri... faig la millor claro. Sí, sí però un poc de pressió sempre va bé. Cristina, volies comentar. -se. Sí, jo volia afegir que el fallo que és públic i que penso que és molt important també que la gent vagi, perquè és un dia que estan ahí el xurà deliberant i van passant les fotos i és com una masterclass de fotos que ells ahí també van opinant i, i t'ensenyes coses i la veritat és que és molt interessant. Mm. Si sí, us sembla, Anem, estem veient aquesta part. Anem un poc a veure també la, la zona de estan les obres de la categoria de temàtica lliure en aquesta exposició. Doncs bé, ja hem passat a la part de l'exposició a ser la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de Gandia. Recorden, fins al pròxim diumenge, de dilluns a dissabte, matí vesprada i diumenge de vesprada, podem visitar encara fins al 17, el pròxim diumenge, aquesta exposició amb algunes de les obres, a banda de les premiades, algunes que també s'han presentat al concurs, a la 37a edició del concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de Gandia. I estem així, ara mateixa, eh, Cristina, estem veient una de les fotografies, no la premiada, però no, amb aquesta fotografia també has participat en la categoria de temàtica lliure. Sí, és això que el concurs aquest es dona la possibilitat de, de temàtica lliure i temàtica de Semana Santa i després a banda si, si es que lesionen, es que lesionen pa, per exposició i està molt bé perquè estàs així en la Casa de la Marquesa. Clar. I bé, i aquesta foto eh, va sobre un fragment d'Alicia en el País de les Maravilles que és sí. aquell de que no deveria haver llorat tanto i està ahí Alicia que les seues llagrimes ho inunda tot. És una foto en blanc i negre i està feta en analògic. Mm -hmm. Bueno, anem a veure un poc, eh, abans de passar a la part on estan les, les obres premiades, així també, veritat, en aquesta secció de temàtica lliure, així parlem de 236 fotografies presentades, veritat, Carlos? Sí, sempre és la temàtica que, que més gent es presenta i també està molt variada. Com abans hem explicat, Este any hem intentat que hi hagi un poc de tot. Eh, al fer nosaltres la tria hem intentat que hi hagi fotos en color, fotografies en blanc i negre, retrats, paisatges i com podeu veure està prou variada. Mm -hmm. claro, Però, ja mmm, des del meu total desconeixement, eh, temàtica lliure perquè estem veient eh, que en moltes fotografies no hi ha una relació directa amb la Setmana Santa, aquesta és es la idea, no? no, no i sí ser un poc també de, de l'àmbit estricte de la Setmana Santa? Ah, bueno, el que està clar és que la nostra prioritat és la Setmana Santa, no? Sí. això ho tenim més clar que, que l'aigua. No? El que passa és que la Setmana Santa també és cultura en, cert sentit, no? i cultura mm. abarca moltíssims temes. No? I nosaltres fem una aposta clara en aquest concurs de fotografia per al tema llibre, una aposta per la cultura no? Sí. i per estar ahí al capdavant d'algunes cosetes no? que pensem que són interessants per a fer conèixer la Setmana Santa, que és molt més de lo que alguna Champions que representa. Sí, i tant, i molt més. Et dèiem, que és la categoria eh, que s'aporta a la Palma? On més participació hi ha en el concurs? Sí, és on més participen. Eh, sí, tenim autors de tota Espanya, Galícia, Barcelona, Andalusia, eh, de Silles Balears, és una, una categoria molt completa i, i bueno, estem el que diem i eh, intentem donar aquest eh, empaque al concurs per a que no només siga de fotografies de Semana Santa. Doncs pues bé, eh, estem parlant d'un concurs, estem veient les obres fotografies així exposades, ens queda a veure quines són les obres premiades, així és que anem a veure i a disfrutar de les obres premiades. Estem ja a la part de l'exposició a la Casa de Cultura Marques de González de Quirós per a veure les obres premiades, les fotografies que han estat premiades en aquesta 37a edició del Concurs Nacional de Fotografia de la Setmana Santa de Gandia. Una visita guiada que estem fent amb alguns dels responsables del concurs, de la representants de la Junta Major de Germandes de la Setmana Santa i també amb Cristina Jordà, que ha estat una de les joves artistes, fotògrafes, dissenyadora premiada en aquesta edició del concurs Nacional de Fotografía de la Semana Santa de Gandía. Dos ve Carlos, además hacer el recorregut porque así tenemos seis obras que han rebut algunos de los diferentes premis. Se sembla como siempre el segundo premio Ciudad de Gandía. Sí, pues así tenemos el segundo premio Ciudad de Gandía que está dotado en un premio de 500 euros. Es una obra de Juan Pedro Trejo, es un fotógrafo de Madrid y la obra es de Juan. Esta fotografía podemos ver que es un retrato, es un primer plano. on l'expressió del subjecte és el més important, el que més crida l'atenció. És una fotografia molt enfocada a la mirada eh, que eh, dona aquest punt de misteri que quan uno veu la fotografia eh, se pregunta qui serà aquesta persona. I precisament quan va vindre l'autor de la fotografia a replegar el premi es va contar que aquesta persona era son pare i que ell acabava de fer la foto dies abans d'entregar de, l'obra. Va quedar un poc com l'anècdota de, la veritat és que eh, sempre hi ha una història darrere no? de cada fotografia i així veiem el primer premi Ciutat de Gandia. Sí, el primer premi de Ciutat de Gandia està dotat en 1.000 euros i eh, l'autor és José Beut, un fotògraf molt prestigiós que ja ha guanyat a, a, a tres ocasions eh, este concurs i l'obra es diu La nivella Pilgrims. És una fotografia, eh, com podeu veure, una magnífica composició amb un, bol, un bon tractament de blanc i negre i és una fotografia eh, molt documental que fa referència a, a un acte religiós d'Etiopia. De, mm. és una fotografia on, on, veus a tres persones que formen el conjunt de la fotografia però després te pots donar compte que cada persona eh, té la seva història darrere però tant és una fotografia que, que va cridar molt l'atenció al jurat i per això li va donar el, el primer premi. Mm. Seguim amb més premis, en aquest cas amb el primer premi el eh, general, per dir-ho d'alguna manera, en eh, son, el que són aspectes de la Setmana Santa, que és aquest el primer premi, veritat? Sí, aquí tenim el primer premi de, de la Setmana Santa en general. Eh, és una obra de Julián Contreras, eh, de Cartagena, i l'obra es diu Descenso a los infiernos. És una fotografia que crida l'atenció per la seva llum tan bonica, per l'expressió que se li veu al confrare, malgrat no veure-hi la cara, eh, i on també podem destacar la textura de la paret, del vestit, que, que li dona i, i se toca impressionant a la fotografia. És una fotografia en color, que en temes de Semana Santa eh, solen ser més en blanc i negre, i per això també és prou cridanera, que, eh, que, bueno, que com tampoc porta eh, el tradicional capirutxo, com la majoria de fotografies de, de Semana Santa, és un capirutxo molt, molt estrany, i bueno, el conjunt de la fotografia, eh, el jurat va, va creure que, que era mereixedor el de, de primer premi. És el primer premi que se va anar a Cartagena i a Màlaga se n'ha anat el segon premi general de la categoria d'aspectes de, de la Setmana Santa, que és aquesta fotografia. Sí, aquí tenim una obra que és de Lluís Fernando Benzo, de Màlaga, eh, amb una obra que es diu Romanos. És una fotografia que destaca per la seva espontaneïtat. La llum natural que apareix per una porta lateral enmarca el que és el motiu principal de l'obra, que és el, el xic somrient que contrasta amb el romà que té seriós a l'altre costat. Tot això, al, costat de la composició i el xoc de rexolles del sol, com podeu veure, fa un conjunt fotogràfic que, que va comentar el xulat que era molt atractiu a la vista i per això hi va donar el segon premi. I es queden les dues fotografies, el primer segon premi, d'aspectes de la Setmana Santa d'autors, autores locals. I així veiem, anem primer amb el primer, primer premi local, Setmana Santa, de Borja Abargues. És aquesta la fotografia. Sí, es una fotografía de Borja Vargas, eh, que es de Uvia Crucis 1 y es una fotografía en el que destaca el, el primer plano de de una dona que fa de Averche María en el Via Crucis Vivende de, de Santana. Aquesta fotografia, podem dir que té molta història, perquè aquesta dona va faltar ja fa uns anys i era molt volguda i coneguda a la barriada de, de Santa Anna. És una fotografia en blanc i negre on destaca molt la textura i l'expressió del rostre de, de la dona. És es que és el segon premi. I clar, tenim a Cristina Jordà, que és la seva autora, la Luz Guia, que s'ha portat aquest segon premi, i del blanc i negre tornem al, al color. Cristina. Què es contes d'aquesta fotografia? Sí, jo en aquesta fotografia volia enfocar a, a la xica, aleshores, mira, destacar la diagonalitat, no?, i les ombres també la marquen a ella com el, el, punt d'atenció i també eh, destacar la textura de, de la paret i del vestuari d'ella. Sí satisfeta amb el resultat. Sí, molt contenta, molt agraïda. Perfecte, molt bé, Cristina Jordà. Eh, pues doncs aquesta, amb aquest segon premi de la categoria local de Semana Santa, eh, pues doncs acabem d'estar recorregut per les obres, per les premiades i en general per aquesta visita en aquesta exposició que tornem a insistir. Està així en la Casa de Cultura de Gandia fins al pròxim diumenge. Es pot visitar des de d'avui dilluns fins al dissabte, tant de matí com de vesprada i després el diumenge de vesprada vesprada. aprofitem l'oportunitat, si encara no han vingut, eh, per a deixar-se caure per a si i disfrutar del que dona de si la, la Setmana Santa. Hem de posar ja el punt final. Eh, Suposa que aquest treball, Emili, eh, com a vicepresident de l'Ajuntament Major de Germantes de la Setmana Santa, Este treball és, es, és eh, possible gràcies a molta gent no? implicada i col·lectius. Sí, jo penso que sempre hi ha que agrair, no? Hi ha que agrair, una cosa és bé, sempre hi ha molta gent darrere que ho fa. No? En primer lloc, és dir, evidentment, els fotògrafs que participen, no? que és la gent que fa gran el concurs. No? Després també, com no, Ai, ha estat jurat, s ha jurat que ha estat deliberant per a fer la millor tria de les fotos, no? que van passar un dia allí en poca pressió, prou pressió, no? com hem comentat abans, per a poder fer una tria exacta, perquè, clar, parlar de 452 fotografies i fer una tria durant un dia és una feina important. No? Mm. Després també, com no, els companys de la Junta, els companys de la Junta Major, que li dediquin aquest temps per a que tots els siga sí possible, no? El Rebreix és 450 fotos, 52 fotos, catalogarles tindrà que tornar-les, és a dir una feina important que portem ja molt de temps fent, no? I també con el agraï el recolçament de la de que sempre ens recolsen este en aquest concurs i es fa la sessió de l'Espai de la de la Casa de la Marquesa per a que aquesta magnífica exposició pugui ser vista per tota la ciutat. També simplement una coseta. Sí ens agradaria dir que els fotògrafs de vegan dia que s'animen. No? Tenim 35 fotografies, jo penso que hauria que tindrem moltes més. No? Moltes més, jo penso que aquesta la punxeta que tenim i que ens agradaria que fotògrafs de vegan dia n'hi ha molts i molt bons que poden guanyar aquest concurs i ens agradaria d'alguna per alguna vegada poder dir que el primer premi de la Setmana Santa o el primer premi de llibre és d'algun fotògraf de la, de la nostra ciutat que el concurs és nostre no? i hem de fer-lo nostre encara que participe moltíssima gent de, de fora com diríem a Ràdio Gandia Ser, fotògrafs de Gandia a qui corresponda, ahir està feta aquesta crida per a participar en aquest concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de Gandia. Moltíssimes gràcies, Emili, Carlos, Cristina, enhorabona per aquest segon premi local de la Setmana Santa. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta visita. Bé, bueno, 37 edició, en 3 anys arribem a la 40. Serà un moment especial, no? Alguna cosa especial farem. Ja ho pensarem, encara estem a temps, però alguna cosa especial farem. Allí estarem pendents. Moltíssimes gràcies. Fes una pròxima. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Esperem que hagin disfrutat, que hagin gaudit aquesta visita, aquesta exposició de fotografies, algunes de les moltes fotografies que s'ha presentat de guany a aquesta 37a edició del concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de Gandia, que ja veuen que treballen de valent per a fer més gran, si cap, la festivitat i la devoció que suposa la Setmana Santa de Gandia i també que el nom de la ciutat de Gandia vagi per tot arreu de l'estat espanyol i més enllà per què no, a través, en aquest cas, de la fotografia i de la Setmana Santa de Gandia. Ja sabem, fins al pròxim diumenge, tren de temps per a vint d'ací si, a la Casa de Cultura Marquès de Gonzalo de Quirós de Gandia i disfrutar d'aquesta meravellosa exposició. Posem el punt i final al test de Magazine a Teresa Gràcies un dia més per la seva atenció. Ja sabem, a disfrutar sempre de l'art i de la Setmana Santa de Gandia. preparades per a la cursa de la dona, és el que intentem que estiguen totes les dones gràcies als entrenaments gratuïts que any rere any, des de fa ja uns quants anys, intentem que les dones es preparen i que arriben a aquest dia, el dia 31 de març, de la, en la millor forma possible. Eh, ahir diumenge va ser el primer dia dels entrenaments gratuïts ací a la ciutat de Gandia, en el que els entrenaments a Gandia seran sempre en eh, diumenge de 10 a 11 al Parc Joan Fuster, eh, a la zona de, de la Guàrdia Civil. Eh, seran de la mà de Miguel Ángel eh, García, com, com ja altres anys, eh, en els que n'hi ha molt de comboi i ens ho van passar molt bé com altres anys, a totes les participants els regalarem la samarreta en aquest any de la farmàcia Velan el patrocinador dels entrenaments i també punt d'inscripció en la seva renovada farmàcia. Eh, també altres novetats aquest any és que hi haurà un entrenament a la ciutat de Tavernes de la Vall Digna de la mà de Merche Carbonell de Jim eh, la Vall Digna el pròxim dissabte eh, 16 de febrer i també a la ciutat d'Oliva de la mà d'Anna de Saball del club de córrer l'Espenta ja segon any que repetigem nosaltres en els, en els entrenaments gratuïts a, a la plaça del Passeig. Eh, comentar també que aquest any es donarem una targeteta a totes les que participen per acunyar la seva assistència i d'aquesta manera totes les que hagin participat a cinc o més entrenaments tindran un altre detallet per part de l'organització de la cursa. Eh, comentem que com va ser ahir diumenge un convoy, una festa de la dona i de l'esport, que és el que nosaltres intentem sempre que siga a la cursa, i convidem a, a totes a, a preparar-se abans d'aquest dia, del dia 31 de març.